acabem de veure Conspiranoia, tenim la Mia Esteve, Laura Márquez i el David Bert. Sou terraplanistes, algú de vosaltres? Fins al moment no, però potser després de fer aquesta obra tantes vegades, jo potser acabaré... Algú quedarà, alguna cosa quedarà en mi de... Algú quedarà. El dubte sí. Sí. Jo soc molt dubtosa, molt dubtadora. A mi m'agrada molt el dubte. No, jo per res. Jo penso que la Terra és romboide. Clar, aleshores seria terra romboidista. No sé com es diria. I conspiranoics, o creieu en les conspiracions? Amb alguna? Jo generalment no. Potser soc la més rareta de tots. Laura és la Jo soc més rareta. il·luminati. Sí, la que més pot dubtar Sí, o ja sé, pensar... ja la que sí? Dir, bueno, no hi crec, però tampoc... La que més està, sí, que es qüestiona més coses, sí. Bueno, tinc simpatia per aquestes coses així. Alguna cosa en especial que no hi creguis? Les sequeres és per els núvols aquells que hi ha? No, això no m'acabo de... No. Jo... Les veu... Sí, tinc molts dubtes amb la indústria farmacèutica. Això sí, però serà que això no és una conspiranoia. No, això és... Em sembla que s'està... Sí. I coneixeu gent que ho sigui a la vida real i que fins i tot fins al punt de que digueu, bueno, ja open mind d'acord, però potser ho esteu portant a termes. Si coneixeu i... Què li dieu? Sí, és molt difícil, És és delicat, molt difícil, és molt delicat. Hòstia, és que, clar, entra en joc, no, dos posicions, dos punts de vista, cadascú creu la seva, i és molt difícil que jo vagi al seu terreny i que l'altre vagi al meu terreny. És molt difícil. Llavors, per molt que ho argumentem, és que és molt difícil, no ens posarem d'acord. Gairebé diria que és absurd parlar-ne, perquè és que no arribarem enlloc, no? I ahir, per exemple, vam fer el col·loqui de l'obra i hi havia un home que treballa amb aquests temes i treballa per la xarxa de biblioteques i amb el tema de les desinformacions i, per tant, amb el tema de les conspiranoies i tot això. I deia, realment és molt complicat, realment. Una, perquè si és una persona estimada, la poses molt en dubte gairebé com a ésser, com a individu, no? L'estàs atacant Hòstia, és complicadot, no? Això hi ha els amics, han de dir les coses, no? Però els amics tampoc, a vegades no tenim massa eines. Les eines. No, també anem molt així i dius, mira, no tinc gaire temps, t'ho diré directament, va. I clar, aquí quan esclata tot i al final tampoc no arribem a cap punt, jo crec, no s'arriba a un... Tu el que vols és intentar convèncer l'altra persona perquè vingui al teu terreny. És el que t'estava dient. L'altre també vol que siguis tu el que vagis al seu terreny. Sí, és un diàleg. Gairebé és millor dir, bueno, ja està, escolta, tu creu el que vulguis, jo crec el que vulgui. I anem a sopar. Si ens estimem, doncs anem a sopar. Parlem d'altres coses. Per tant, hem parlat una mica dels dos temes de l'obra, no? Aquestes conspiranoies i l'amistat, no? Potser jo diria que la conspiranoia és un, com diria el Hitchcock, no? Un MacGuffin per parlar realment de les amistats, no? Una reunió d'amics pot acabar com el Rosari de l'Aurora? Sí. Pot Sí, acabar-hi, pot sí, sí. pot passar. I a vegades cal passar pel Rosari de l'Aurora per arribar a un lloc una mica més lluminós. Clar, O sigui, per evidenciar l'amistat profunda, no? Exacte, Potser de vegades hem de travessar una has de foscúria. rascar una mica. I aquí, bueno, sembla que ho fan ells, ho saben fer més o menys, no? Aquests personatges, més o menys. Les seves torpeses, però hi ha una estimació, hi ha una amistat de fa molts anys, i llavors això, que lluitin. L'obra no és una comèdia, és un dramèdia, podríem dir, o com és El Jordi Casanovas i el Marc Angelet la defineixen com a comèdia dramàtica. I a vosaltres què us sembla? Què ens sembla? Que sí. Sí, no sé. Sí, no? Sí, té una mica de tot. Sí. Que fa reflexionar sobre moltes coses, i que dintre del grup dels amics sí que crec que certament és una obra que en sortir del teatre pots parlar de moltes coses. Pots reunir-te amb els amics i parlar de moltíssimes coses, no? I sempre, no? També amb la conspiranoia, però també amb l'amistat, no? Determinades coses potser no les diguis perquè la que surten, ve a ser tot el que surt
a l'obra, dius, sí, tu no m'heu dit això, sí, vosaltres... No, és que a mi... Clar, aleshores es poden trencar les amistats. Sí. Clar, com ho salvem, això? És el que dius tu, de fer un gran exercici de, no sé, de sinceritat per saber si realment aquelles amistats valen la pena. No sé. Ara potser m'he ficat ja amunt de... No, està molt bé, perquè és clar, és el que dius, si jo li dic allò a l'altre, m'estic exposant que em diguin coses a mi, per tant, Bueno, de clar, vegades... has d'estar disposat a que et diguin també per poder dir, no? En moltes relacions ens quedem en un terme així Allà, que tevi per la superfície. per anar sobrevivint. El públic s'ho passa bé, vosaltres també us ho demostreu que també us ho passeu molt bé, oi, a l'escenari? Molt. Sí. Tots els personatges amb els seus tics corresponents. Porteu una... Amb ella no sé si havíeu treballat. Sí, Sí. som com germanetes. No, ho dic perquè vosaltres dos ho veieu cada dia. Nosaltres Us veieu cada dia, us teniu una mica ja esgotats, no? No, que va, al contrari. No. Sempre hi ha... Però clar, el Toni i la Gemma no és que coincideixin... Sí, coincideixen, però tampoc coincideixen. Home, estem casats a la sèrie. Sí, bueno, ja sí. Sí, però coincidim, últimament però- us baralleu bastant. Sí, no se'ns veu molt sovint. No barallar-nos, no ens barallem No. últimament. Bueno, tenim els nostres el que no sortim junts, no? No se'ns veu junts, ja està. Ja Però està. bé, tot molt Perquè un saludable. té més paciència que l'altre i l'altre va més a saco. És el que deia ella, no? Que a vegades has d'anar una mica a saco, dir les coses clares i... I de no? patapam. Patapam. Doncs els podeu veure cada dia, com si fos ahir, a la Mia Esteve, ara mateix no, però... I els podeu veure aquí a la Villarroel durant força setmanes, aquest Conspiranoia, aquesta Fins al 2 de juny. Fins al 2 de juny. Per tant, tenim força temps. Aquesta dramèdia o comèdia dramàtica, tal com diu el Marc Angeleto, el Jordi Casanovas, amb tots ells, amb l'Eduard Farelo, que ha hagut de marxar a corrents perquè tenia un sopar. Miquel no ho està passant gaire bé en aquests moments, jo crec que... També s'ha de tenir en compte. L'hem de perdonar. Sí. I ja està, que veniu i que passareu una estona divertida i a més, doncs, després sortireu parlant. Gràcies Mia, Aurea i David. Gràcies a vosaltres. vosaltres. A vosaltres.